Avui dedicam els dos continguts que vos oferim a continuació a parlar sobre FEMS, a com el gestionam perquè no ens desbordi i perquè no asfixiï el medi ambient. Si parem atenció al que ens dicta la Unió Europea l'any 2020, haurem de reciclar la meitat de tot allò que tiram. És per això que molts de municipis han posat en marxa iniciatives per arribar a aquest objectiu. Vegem l'exemple de Sant Cervera. Contenidors com aquest desapareixeran ben aviat de les zones rurals de Son Cervera. L'Ajuntament prepara un contracte nou de recollida de FEMS que té com a objectiu incrementar la recollida selectiva i evitar l'ús indegut dels contenidors que es produeix sobretot a fora vila. Que la gent ve de Grions i el primer contenidor que troba pues, el troba en rústic i mos tiren la basura dins tot aquest contenidor. Per això han decidit retirar-los tots i l'intenció és posar unes àrees d'aportació controlades per un operari, allà on la gent podrà anar a reciclar, ara és un verd que tenim a Son Cervera. El nou contracte preveu que s'ampliï la recollida porta a porta a noves zones residencials que fins ara no en tenien, com aquesta de Son Gri. En rústic desapareixen els contenidors de rebuig i es creen àrees noves d'aportació amb vigilància. Una vegada comenci la nova concessionària, en tot el terme municipal de Son Cervera, l'únic punt que mantindrà els contenidors serà Cala Millor. Més endavant, però, la idea és també substituir aquests contenidors per uns de més moderns que només es podran obrir amb una targeta identificativa. Aquí, de cada vegada s'està reciclant més. Jo crec que la gent ja hi do bastant d'interès. Ja se va reciclant, hi ha bastantes contenedores per tots els sitios. Lo que, si los ponen uno para vidrio, otro para... mejor todavía, porque la gente ya irá... Pero hay muchos contenedores subterráneos que ja tenen tot això aquí en Cala Millor. Per la part és un problema gros, perquè has d'estar molt pendent sempre i has de tenir els fems en què t'heu guardat molt de dies, qualque vegada. La recollida de fems i la neteja viària s'han unificat en un únic contracte que s'adjudicarà el primer trimestre de 2019 per 1.800.000 euros anuals, 500.000 més que el contracte anterior. La durada de la concessió és de 8 anys, prorrogables a 2 més.